Parc Natural del Montseny. El Parc Natural del Montseny representa una síntesi dels paisatges de l'Europa occidental. Des de la base del massís fins a la cota 900 s'hi troben representats els sistemes naturals de la regió mediterrània, on dominen alzinars, suredes i pinedes. Al final d'aquest nivell i fins a la cota 1600, la muntanya està coberta per rouredes i fagedes d'ambient centreeuropeu. I als cims hi ha matollars i prats culminals, elements propis de la regió boreoalpina.